dia d'avui és un dia que se celebra, o que celebra, en honor a una de les grans sagues cinematogràfiques, aquesta. Era el 1977 quan George Lucas posa això sobre la taula i a partir d'aquí em sembla que hi ha una revolució cinematogràfica espectacular. Avui en volem parlar amb en Sergi Bertran, ell és soci i membre de l'Associació de Star Wars Catalunya. Sergi, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut aquí al 360 en un dia com avui. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Escolta, primer parlem del que és aquesta primera trilogia, aquesta del 70, de finals dels 70 de George Lucas. Què significa? Com impacta aquesta història? Va ser un impacte molt bèstia, perquè no s'havia fet res similar fins a aquella època i la veritat és que va ser una revolució a tots els nivells, per la història, pels efectes especials, perquè avui George Lucas va trencar esquemes. De fet, es van fer servir efectes especials que no s'havien fet mai, els va inventar ell. Llavors, aquí realment va ser una revolució a tots els nivells. La gent es tornava boja per anar a veure Star Wars. I de fet, tot el que ha vingut després, no? Que, a més, deies, parlem de ciència-ficció, has parlat de la Guerra de les Galàxies, però una vegada recordo una entrevista a George Lucas llegint, deia, mira, més que ciència-ficció, el que és una telenovela de l'espai. Aquest moment és un dels que ho corrobora, o no? Ara ho parlarem amb en Sergi. No hi ha escapatòria. No m'obliguis a destruir-te. Encara no t'has adonat de la teva importància. Tot just comença a descobrir el teu poder. Uneix-te a mi i jo completaré el teu entrenament. Si ajuntem les nostres forces, podrem posar fi a aquesta lluita devastadora i posar ordre a la galàxia. No m'uniré mai a tu. Si sabessis com és el poder del costat obscur, Obi-Wan no et va dir què li va passar al teu pare. En tinc prou amb el que em va dir. Em va dir que tu el vas matar. No, jo sóc el teu pare. Jo sóc el teu pare. Mític, és la telenovel·la. Mítica frase. Sí, vull dir, sí que és veritat que estem en una batalla d'espases, en un fons... Sí, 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 però sí que és cert, és la gran telenovel·la de la ciència-ficció, però va molt més enllà, perquè inclueix tots els factors, inclueix els culebrons, com bé, doncs, efectes especials d'aquests, jo sóc el teu pare, hosti, un tio que és el més dolent de tota la saga i resulta que és el teu pare, no? Però hi ha això, hi ha històries d'amor, hi ha històries d'amistat, recolzament, venjances, vull dir, hi ha de tot. Llavors, sí, és un gran culebron. Sergi, es comencen per la 4, la 5 i la 6, que sí. Això no ho hem sabut potser molts fins al cap d'uns anys. Per què es comença per aquestes? Perquè en el moment en què George Lucas tenia el... Bueno, tenia... Es va fer recursos com va poder per poder fer episodi 4, 5 i 6, ell no tenia els recursos per poder fer la 1, la 2 i la 3 de la manera en què ell les volia fer. Llavors ell, veient tota la història tal com la tenia, va dir, per això fareixo fer la 4, la 5 i la 6, que potser són les que més... tinc idea de que poden agradar més, i la veritat és que van encertar de totes. Que quan es fa la primera, que hem d'esperar fins al 1999, o sigui, 22 anys després, quan es fa la primera, la segona i la tercera, i aquí aixeca una mica de polseguera, no? Entre els aficionats de Star Wars. Bastant. No sé si tu també veu quedar una mica descontents o no. Bueno, hi ha de tot. Hi ha de tot, però sí, la norma general és que no es va aconseguir mantenir l'esperit i l'atmòsfera que tenia episodi 4, 5 i 6. Una de les coses, i ja parlo ja a títol personal, que potser em va desagradar una mica de la saga de 1, 2 i 3, és que tecnològicament semblava molt més avançada 1, 2 i 3 que 4, 5 i 6, quan teòricament passaven abans. Llavors, aquest no cuidar l'estètica i no cuidar, com et deia, l'atmòsfera de la saga, va tirar molts fans enrere i, bueno, fer que inicialment es critiqués
a diestro y siniestro. Sobre todo ahora veía así, pasaba una imagen de Raúl. No las volví ni mirar, ¿eh? No. Hi ha un personatge que és eternament defenestrat, que és el Jar Jar Binks, però que sí que sé que hi ha molts, molts companys meus que l'adoren. També és veritat. No, tot s'ha de dir, tot s'ha de dir. Però ja he vist que a mi quan sortia ja feies amb els ulls, ja deixaves els ulls en blanc. Té amics i detractors. És un personatge una mica que crea controvèrsia. I després apareix els 2000 llargs, no? Mm. O els 2000 curts ara d'on estem, apareix aquesta trilogia final. Aquesta trilogia final recupera l'estètica del principi o no? O sigui, la tornem a valorar... Es millora algo millor que la 1, 2 i 3, però continua faltant-li alguna cosa. I una de les coses que per mi, i contrastat amb altres companys, li trobem a faltar és un dolent amb carisma. Kylo Ren sí és un dolent, però no té el carisma de Darth Vader. Ni... Li faltava aquell... i l'aspecte després de rescatar el personatge de l'emperador Palpatine. No sé, va acabar de... I uns personatges que en principi tenien que ser qui sap què i que se'ls havia donat bombo i platillo, que eren els Caballeros de Ren, que eren els discípuls de Kylo Ren, resulta que van quedar en res. Arriba el Kylo Ren, fa pum, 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 s'escarrega i se'n va. Ara potser he fet una mica d'espoiler, però va que no l'hagi vist, però no crec que hi hagi ningú que l'hagi vist. Preparant l'entrevista, i jo també els he dit als meus companys, els he dit, escolta, que hi ha coses que no podem... Que a la batalla de les naus, al principi, hi ha coses que no podem dir perquè són espòiler. I com diu sempre el meu germà, i ells coincidien, és dir, escolta, qui no hagi vist una pel·lícula al 77, s'ha de menjar un espòiler, que es foti. Sí, la veritat és que hi ha moments, sobretot en l'última trilogia, la que és 7, 8 i 9, hi ha moments molt èpics, s'ha de reconèixer, perquè, per exemple, l'última... Però no sé si tant com aquests que estem veient ara, que és aquest moment èpic absolut... El moment de la destrucció de l'Estrella de la Mort en la primera pel·lícula, jo per mi és un dels millors pel·lícules, a més, em fot la pell de gallina i tot, perquè realment és espectacular. La tensió que va aconseguir generar George Lucas en aquesta escena, hi ha poques pel·lícules que en aquesta època s'aconseguís, vull dir, aquesta de dir, va, i al final... la fica, no? I a més fent servir la força, que és el que sempre li havia dit a l'Obi-Wan, no? Fes servir la força, es desconnecta l'aparell i fa servir la força. I a més, ara dèiem, clar, l'evolució del cinema, ara, clar, molta acció com aquesta, molt de frenesi, en aquell moment no existia. No. Ara, sí. Ara sí. O sigui, ara aquestes pel·lícules potser no seria un boom tan bèstia, no? George Lucas va obrir camí. Clar. Ell va obrir camí i va dir, les pel·lícules d'acció s'han de fer així. I generar aquesta tensió s'ha de fer així. I a partir d'aquí és quan ja van venir altres pel·lícules que van imitar aquesta escena, que és molt mítica. És que em quedo enganxat, perdona. Escolta'm, tu ets soci membre de l'Associació Star Wars Catalunya, sí. Això ho hem dit al principi. Què es fa des d'aquesta associació? Star Wars Catalunya neix el 2011 com una associació sense ànim de lucre, amb la intenció de recaudar o... recollir diners per associacions que lluiten contra malalties rares que pateixen els nens. Una de les associacions amb les catalanes és Projecto Pol, treballem també amb l'Hospital de Sant Joan de Déu, que hem anat a visitar diverses vegades els nens a les plantes on estan ingressats, doncs, amb els nostres vestits, i hem entrat a les habitacions a visitar-los i a portar-los regals i a donar-los una mica d'alegria ells que estan allà tancats. I després, evidentment, doncs, fem tots aquells events que cauen a les nostres mans, que poden ser susceptibles, doncs, de posar la nostra paradeta, doncs, amb les nostres xapes, els nostres pegats, les nostres camisetes, etcètera, etcètera, per fer tota aquesta recollida de fons per poder ajudar en aquestes associacions que tenen molt pocs recursos, i si podem nosaltres posar el nostre granet de sorra, doncs, i et dic una cosa, la somrisa d'un nen, la somriure d'un nen, quan ens veu, no té preu. Escolta, ara vèiem imatges a l'Arc del Triomf, que són desfilades espectaculars. Hi ha hagut de molt èpiques. De molt èpiques, no? Amb el vestuari clàssic que estem veient. És que són els Star Troopers, 100%. Hem vist abans el Chewbacca passejant 100%. Sí, sí. Heu de pensar que nosaltres moltes vegades ens diuen, no, és que aneu disfressats. No, nosaltres no anem disfressats, nosaltres anem uniformats. Nosaltres busquem que tots els... De fet... D'on surten aquests uniformes? Molts els fem nosaltres,
i molts es compren a llocs oficials. Per exemple, els d'Estat. Els feu vosaltres, també. El traje que jo porto de Jedi està fet seguint els patrons oficials de que corren per internet i això, doncs tu descarregues els patrons oficials i sobre aquest traje fas. Els trajes de trooper, per exemple, no, els trajes de trooper normalment els compres en empreses que es dediquen i certifiquen que els trajes són o motllos dels originals o fets el més acurats possibles perquè siguin exactament iguals que els que surten a la sèrie. I a Chewbacca, per exemple? Chewbacca. Ah, és que Star Troopers n'hi ha molts, però no? Chewbacca. Chewbaccas n'hi ha pocs a Espanya, n'hi ha pocs. Últimament n'hi ha hagut més, perquè amb la renaixença de les sagues doncs, n'hi ha hagut més, però ara veia que sortia el Chewbacca de Star Wars Catalunya. El traje de Chewbacca és molt mític i requereix d'uns requisits físics i d'una exigència física important, igual que el de Darth Vader. Tu no pots posar una persona, amb tots els permisos de la meva alçada, de 1,60 m, a fer de Chewbacca. Uh-huh. Doncs, per exemple, Luis, que és la persona que encarna el personatge de Chewbacca, doncs fa 1,90 m, crec, o 1,95 m. A més, doncs porta unes sabates amb unes soles així de gruixudes i, a més, ho fa fantàsticament bé. Igual que altres personatges que tenim, com el Dani, també, que és molt alt, no li fan falta alces ni res. I el que deies tu abans, quantes vegades ha dit jo soy tu padre en tots els desfiles? Moltes. Moltes, clar. Només faltaria. És que només faltaria. Moltes. Escolta, explica'ns alguna anècdota, perquè va, tinc algunes anècdotes de la gravació divertides. Sí, mira, unes molt clàssiques i que són molt... És que... Mira, per cert, aquí tenim el Chewbacca. Aquí tenim. És ell? És ell. És ell. És ell. És ell. Sí, és ell. Sí. És ell. És ell. No, és, per mi, a data d'avui, junt amb un altre company de la Legion 501, per mi és de la Rebel Legion, és un dels millors Chewbaccas que hi ha a Espanya. El traje és espectacular. Mm-hmm. I veure'l amb ell és encara més. Una passada. Tornem. Va, el que dèiem de les anècdotes. Hi ha una anècdota molt, molt, molt bona del rodatge, i és que en Kenny Baker, que és el que anava dintre del R2-D2, pues en una dels rodatges se'n van anar a dinar i el van deixar dintre de l'R2-D2. No, ningú el va ajudar a sortir perquè ell sol no podia sortir. L'havien de ficar i l'havien de treure. Pues, amb cachondeo, més d'un dia i més de dos i més de tres, l'havien deixat dintre de l'R2-D2 i el tio es quedava sense dinar. Així de clar. Una manera de fer-li una juguesca, però clar, apagar els emparellaments eren importants. Home, tu diràs, i amb raó. Sí, sí, sí. Clar, perquè dintre tant del C3PO com de l'R2-D2 hi ha actors. Ara el mateix, el que anava dintre del C3PO ha publicat un llibre de què se sentia dintre del vestit de C3PO. No devia estar molt còmode, no. Segurament. Jo et puc dir que tenim una companya de l'associació, la FIO, que té el seu traje de C3PO, i em sembla que se l'ha posat tres vegades i que no se'l posa més perquè és horrorós. És horrorós. Va tenir que caminar en una de les fires que vam anar, va tenir que caminar potser uns 500 metres i va ser horrible. Doncs sí, és molt vistós, és molt maco, és una fantàstica. Tenir la facilitat de saber que tenim un C3PO està molt bé, però és collonut. És molt fotut. Doncs Sergi Bertran, soci i membre de l'Associació Star Wars a Catalunya, gràcies per venir fins aquí. A vosaltres. I per tot un plaer. De la saga, és un plaer. Realment sí, és escoltar-ho i escoltar sí. Gent com vosaltres. Gràcies per la feina que feu i per venir a parlar. No deixem